dreta, costat, esquerra, 7, 8, dreta, junto, esquerra, junto, xatxa davant, dreta, i esquerra, junto, dreta, junto, xatxa enrere, dreta, roc, mitja, mitja, volta sencera, obrim, tanquem bé baixa, estom dreta, estom esquerra, pas dreta, 1 i 2, enrere, esquerra, enrere, dreta, 1 i 2 i taló esquerra i creuem, taló dret i creuem, marco punta esquerra, giro esquerra, 1, 2, 3, juntos, 8, dreta, junto, esquerra, junto, xatxa davant, dreta, esquerra, junto, dreta, junto, xatxa enrere, dreta, esquerra, roc, mitja, mitja, giro, volta sencera, ve baixa, obrim, tanquem 2 estoms, dreta i esquerra, pas dreta, smash potatoes, enrere, enrere, mais potatoes, i taló esquerra i creuem, i taló dret i creuem, marco punta esquerra, giro esquerra, 1, 2, 3, stop 4, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, i 2, 3, 4, 5, i 6, 7, 8, 1, 2, i 3, 4, 5, 6 i 7 i 8 i 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, estom 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 9 i 10, 11, 12 i 13 i 14, 15, 16, 17, 18 i 19, 20, 21, 22 i 23 i 24 i 25 i 26 i 27, 18, 29, 30, 31, 32. Creuem dreta per sobre l'esquerra 2 vegades, 7, 8, creuem dreta, 2, 3, tornem, creuem, 2, 3 llaços a 3 de cada, i dreta, 2, 3, esquerra, 2 amb un kick i un hook, xatxa dreta, xatxa enrere, dreta, i esquerra, obrim i cap a l'esquerra, obrim, hook, esquerra, obrim, dreta, hook, hook, obrim, creuem, tisores amb l'esquerra, tisores amb la dreta, girem, mitja, mitja, estom, esquerra i dreta, 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, 1, i 2, 3, i 4, 5, i 6, 7, i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, 1, i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8, 9 i 10, 11 i 12, 13 i 14, 15 i 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 i 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32. Xatxa davant dreta, volta sencera, 7, 8. Xatxa davant dreta, la volta, mitja esquerra, dreta, xatxa davant esquerra i la mitja fent, pas dreta, mitja amb un salt, i ara amb la dreta, obro punta, taló, tanco taló, punta pel jack a l'esquerra, tanco i a la dreta, i amb l'esquerra, obro punta, taló, taló, punta pel jack a la dreta, i a pel jack esquerra, pes a l'esquerra per començar. 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8, 9 i 10 i 11 i 12, 13 i 14 i 15 i 16. Dreta, esquerra, xatxa avant, dreta, esquerra, dreta, xatxa enrere, dreta, roc, mitja esquerra, sencera, i obrim, tanquem 2 estoms. Pas dreta, 1 i 2, esquerra, dreta, 1 i 2, i taló esquerra, i creuem, i taló dret, i creuem, marco punta, giro, 2, 3 i ja. Dreta, esquerra i xatxa davant, esquerra, dreta, xatxa enrere, roc amb mitja sencera, ve baixa, tanquem 2 estoms, pas dreta, 1 i 2, enrere, enrere, 1 i 2, i taló esquerra i creuem, i taló dret, creuem, marco punta, giro l'esquerra i la B, creuem 2, 3 i creuem 2, 3 i dreta 2, 3, esquerra 2, kick, hook, xatxa, xatxa enrere, xatxa, i xatxa, obrim, esquerra, esquerra, obrim, dreta, dreta, obrim, creuem, tisores, tisores i la volta, i el tac, xatxa, xa, sencera, xatxa esquerra, roc i salto, punta, taló, taló, punta, pel, punta, taló, taló, punta, apel, jack, 8 i dreta, esquerra, xatxa avant, dreta, esquerra, dreta, xatxa enrere, dreta, roc amb mig sencera,
obrim, tanquem 2 estops. I pas dreta, 1 i 2, enrere esquerra, dreta, i 1 i 2, taló esquerra. Creuem, taló dret, creuem, marco punta i giro. Segona A, i dreta, esquerra i xatxa davant. Esquerra, dreta, xatxa enrere. Roca mitja sencera. B, baixa, 2 estops. I pas, 1 i 2, enrere, enrere, smash potatoes, taló, creuem, marco punta i volta, 3 i la B, creuem, 2, 3, i creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, esquerra, 2, kick, hook, xatxa, i xatxa, enrere, xatxa, i xatxa, obrim a l'esquerra, obrim, hook, hook, obrim dreta, hook, hook, obrim, creuem, tisores a volta, mitja, mitja i el tac, xatxa davant sencera, xatxa esquerra, dreta i salto. Punta, taló, taló, punta, up, el jack. Punta, taló, taló, punta, up, el segon tac. Xatxa sencera i xatxa. Pas mitja, salto, punta, taló, taló, punta, up, el jack. Punta, taló, taló, punta, up, el jack. Dreta, esquerra, xatxa avant, dreta, esquerra, dreta, xatxa enrere. Mitja, mitja, sencera, B, baixa, obrim i tanquem 2 estops. Pas dreta, 1 i 2, enrere esquerra, dreta, 1 i 2, taló esquerra, creuem, taló dret i creuem, marco punta, giro, i 2 Bs en aquí, creuem, 2, 3, i creuem, 2, 3, i dreta, 2, 3, esquerra, 2, kick, hook, xatxa, xatxa enrere, dreta, esquerra, obrim esquerra, hook, hook, obrim dreta, hook, hook, obrim, creuem, tisores, la volta i una altra B. Creuem 2, 3, i creuem 2, 3, i dreta 2, 3, esquerra 2, kick, hook, xatxa, xatxa enrere, xatxa, i xatxa cap a l'esquerra, obrim, hook, hook, obrim dreta, hook, hook, obrim, creuem, tisores, mitja, mitja, xatxa davant sencera, xatxa esquerra, rocky, salto, i punta, taló, taló, punta, up, jack, swivel, esquerra, up, i un altre, segon tac, xatxa, sencera, xatxa esquerra, mitja i salto, punta, taló, taló, punta, up, jack, swivel, esquerra, up, jack, stop, stop. Esquerra, dreta, xatxa enrere, roca mitja, volta i obrim, tanquem, pas, 1 i 2 i taló, creuem, en punta i volta, A, dreta, esquerra, xatxa, esquerra, dreta i xatxa enrere, roca mitja, volta i obrim, tanquem, pas, 1 i 2, esquerra, dreta, i 1 i 2 i taló, creuem, en punta i volta, B, i 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i hook, xatxa enrere, cap a l'esquerra, obrim, hook, dreta, hook, obrim, creuem, tisores, volta, tac, xatxa, volta, xatxa, pas mitja, salto, punta, taló, up, jack, swivel i up, hook, aixecar. Xatxa enrere, volta, sencera, i obrim, tanquem, pas, mash potatoes, i volta, A, xatxa, esquerra, i enrere, roc, volta, B baixa, pas, 1 i 2, enrere, 1 i 2 i taló, en punta i volta, B, 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i hook, xatxa, enrere, esquerra, dreta, tisores, volta, xatxa, volta, no hi careful, swivel, i un segon tac. Swivel dreta, jack, swivel esquerra i una A. Xatxa, enrere, roc, mitja volta, B baixa, pas, 1 i 2, enrere, 1 i 2 i taló. Atenció, 2 més. Enrere, esquerra, i dreta. Segona vez. A l'esquerra.